Reus Info, Jordi Escoda. Els detinguts en la macrooperació pel cas Innova ja han començat a passar a disposició judicial per declarar davant del titular del jutjat d'instrucció número 3 de Reus, que comanda la investigació. Els dos primers arrestats han arribat als jutjats poc després de les 11 del matí a l'interior d'una furgoneta de la Guàrdia Civil. Recordem que l'operació es va iniciar dimarts amb diverses entrades i registres a poblacions de la demarcació de Tarragona amb epicentre a la ciutat de Reus. Es van detenir fins a 9 persones, entre les quals la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Reus, Teresa Gomis, càrrecs actuals de Sagesa, càrrecs exdirectius de Sagesa i el director gerent de la mútua Activia Mútua de Tarragona i diversos empresaris relacionats amb la sanitat. Amb el decurs del dia d'avui sembla ser que declararan bona part dels detinguts, però pot ser que s'allargui fins demà, dia 1 de maig. Reus Info, Ràdio Ciutat de Reus.